El director dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre, Ismael Roldán, i el president del Sistema d'Emergències Mèdiques, Jaume Montfort, han inaugurat aquest divendres la nova base de la Unitat de Suport Vital Avançat a Roquetes. La instal·lació disposarà de personal i equipament que permet l'assistència intensiva, tècniques de reanimació avançades i tècniques de suport vital avançat. Segons Montfort, aquesta instal·lació suposa un pas important i un exemple a seguir. Jo crec que i a més una base que és fàcil de fer i en canvi jo crec que tots veiem que té una bona estructura i per tant jo crec que pot donar uns bons resultats als nostres professionals. És molt necessari aquest tipus de bases perquè és el lloc on es troba i s'esperen que els ratos que estan esperant que se'ls demani intervindre en els serveis i que a més és el lloc on es poden canviar, on poden descansar i alhora també tenim tota la logística de tipus més de professional i de treball. El director dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre, Ismael Roldán, ha puntualitzat que aquesta base és provisional i que un cop enllestit el nou centre d'atenció primària Baix Ebre, l'SVA s'hi traslladarà. A més, ha destacat que la ubicació d'aquesta base provisional és ideal gràcies a la proximitat amb l'Eix de l'Ebre i l'AP7. Passa que l'Ajuntament ha col·laborat molt en tot el que ha sigut les escomeses de conducció d'aigua, de llum, de telèfons, en fi, de totes aquestes coses. I a més vam optar per aquest lloc perquè està molt ben ubicat, està no res a un pas de l'Eix de l'Ebre, que és el que obre les comunicacions, o bé cap al nord de la regió sanitària, o bé cap al sud, en connexió amb la nacional i amb l'autopista, i penso que és un lloc idoni per a tenir un centre del suport vital avançat. Al seu torn, el regidor de Roquetes Alegret ha agraït al SEM per haver pensat en el municipi a l'hora d'ubicar l'SVA i ha assegurat que l'Ajuntament se sent orgullós de col·laborar amb un servei indispensable per a tothom.